Hi ha un perfil del maltractador i un perfil de la víctima, doncs ojalà, perquè si no serien fàcilment detectables, no? El que sí hi ha, respecte a la víctima, per exemple, si el que és comú en les dones que pateixen aquesta situació són les pors, en general, no? Les pors, la sensació, el sentiment de culpa, de vegades, no? De com no m'he dado cuenta antes d'això, com no m'he pogut, com ho he pogut permetre, la vergonya, també, doncs, a vegades ja pot ser una barreja, no? Com la sensació d'ambivalència, no? Pot haver ambivalència perquè en realitat és la seva parella, és una persona amb qui té una relació, potser fins i tot té fills, no? Té projectes en comú, llavors, i com la violència no passa d'un dia per l'altre, no? Que es va fent, no? Es va construint poquet a poquet i doncs, es va manipulant, no? aquesta dona es va fins i tot creient que pot ser fins i tot mereixedora, no? D'aquestes violències o aquests menyspreus, no? I aquestes humiliacions i aquestes faltes de consideració. I sobretot desconeixement molts cops del que implica, no? Tot el procés, perquè realment per això és superimportant aquesta entrevista amb la direcció i amb les agents d'igualtats que l'explicaran realment el que és, perquè és un procés llarg i és important que la dona sàpiga, no? Tot el que pot implicar. Doncs des del respecte i el no judici, com en qualsevol cas, no? Quan atens una persona en una consulta de psicologia, però en aquest cas amb perspectiva de gènere, oferint-li un espai segur on pugui parlar del que li vol parlar, fent un acompanyament psicològic, un acompanyament emocional i sobretot validant emocions, reconeixent que està en una situació complicada, no? Fent-li veure que no és culpa seva, això per mi és la frase més top, no? Ningú té la culpa de que li passi això, hi ha una sèrie de raons i molts factors que influeixen, però no és culpa de la dona que li estiguin fent això.